Benvingudes i benvinguts al curs per a l'obtenció del certificat oficial de formació pedagògica i didàctica habilitant per a la funció docent. Aquest curs està convocat per la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport. L'activitat està adreçada al professorat de formació professional i ensenyaments artístics i esportius perquè per la seva formació inicial d'accés als cossos docents no pot cursar la formació universitària de màster. La present formació té una equivalència de 60 crèdits ECTS i està estructurada en 3 mòduls, 2 mòduls teòrics de 38 crèdits de duració i un mòdul pràctic de 22 crèdits. Com requisit previ a l'inici de la formació, s'haurà d'haver acreditat un nivell B1 en una llengua estrangera. En el desenvolupament dels mòduls teòrics i pràctics, volem compartir amb vosaltres aquells temes transversals a totes les etapes educatives, com aquells relacionats amb el funcionament dels centres, el desenvolupament psicològic de les xiques i els xics, la convivència o l'atenció a la diversitat, però també aprofundirem en les característiques específiques dels ensenyaments de les que sou o aneu a ser docents, orientació professional, accés al mercat laboral, la innovació o la formació específica de la vostra especialitat. El mòdul pràctic es compon, al seu torn, de la realització de 200 hores de pràctica en un centre educatiu, on s'imparteixen els ensenyaments de la teua especialitat, i d'un treball final de la formació. Si ja has treballat en un centre educatiu sostinguts amb fons públics per un període superior a 200 hores lectives, eixa part del mòdul pràctic la tindràs convalidada. Amb aquest curs volem oferir-vos una formació completa de qualitat, que no sols permeta obtenir el certificat oficial, sinó que us ajude a desenvolupar la vostra carrera professional. Gràcies i espero que gaudiu i aprofiteu totes les activitats.